El santuari de Santa Maria de Foix. El santuari de Santa Maria de Foix, situat a la comarca de l'Alt Penedès, és un edifici religiós d'origen romànic amb elements gòtics, envoltat per diverses estructures exteriors i una cova, que es troba al vessant nord-est, a l'altura de l'absis. L'exterior de l'església destaca per la seva façana de migdia, on es troba la porta d'accés, de grans dimensions i disseny senzill. Aquesta porta està formada per un arc de mig punt amb àmplies dovelles que descansen sobre una imposta motllurada, decorada amb elements geomètrics discrets. A l'oest del temple es troba el campanar d'espadanya, format per 4 arcs de mig punt i un ull de bou al mateix costat. A les proximitats del santuari s'hi poden veure les restes d'un antic porxo i de la capella del Sant Crist. Aquestes restes s'estenen al costat de la façana de migdia, indicant l'ús que aquestes estructures tenien en temps passats. També s'observa la presència de l'antiga rectoria que es trobava per sobre del porxo, mentre que a la part inferior hi havia un espai tancat al qual s'accedia des de la sagristia. Amb un gran valor històric i cultural, el santuari de Santa Maria de Foix ha estat objecte de restauracions per part de la Diputació de Barcelona que han permès conservar aquest important monument, convertint-lo en un referent del patrimoni arquitectònic religiós de la zona.